Senyor president, senyors consellers i conselleres, en aquest primer any han passat moltes coses, però, honestament, pensàvem que en passarien moltes més. Vostès havien promès moltes coses i n'han vistes poques, quasi no n'han vista cap. Més que anomenar un cúmul de mesures que s'han pres en diferents temes, fent una repassada general dels principals problemes de mallorquins, l'habitatge, la sobrepoblació, la saturació, una societat que no se sent ni mallorquina, s'han solucionat aquests problemes? No fa falta ser cap fletxa ni cap figura per respondre. No. Cap gran problema ha estat resolt ni ben que s'hagi de resoldre dins aquesta legislatura. Senyor Galmés, vostè es va presentar com el desembossador de Mallorca. I fa un any que cada dematí, quan venim a Palma i estem 3/4 d'hora aturats per entrar a ciutat, ens en recordam de vostè. Senyor Galmés, el seu desembossador no funciona. Deu ser de baratets. Un dia li fuig la goma, un dia li cau el mànec, un altre dia no saben on l'han posat, i així ens va. L'embós on ens va ficar l'esquerra continua. I encara pitjor, senyor Galmés. Som una societat rebentada. Ens han venut, ens han usat, ens han fet créixer sense límits cercant la pela. Anant al duros i sense pensar en els nostres joves, si podran comprar un pis, si podran llogar una casa, si hauran de partir de la seva terra per trobar una feina digna. Ens han fet créixer sense importar-los si culturalment i socialment això és sostenible, si podem assumir i integrar tanta gent en tan poc temps, sense saber si tindrem recursos naturals per tothom. En els darrers anys, senyor Galmés, veiem que impera la política de la improvisació i veiem que vostè no té un projecte per Mallorca, que no hi ha un rumb a la seva brúixola i que va donant cops de timó arrossegat pels esdeveniments i a cops de portada. No tenen cap projecte per Mallorca que tingui equilibri, com a centre de tot, que contempli la insularitat i la manera de pal·liar els seus efectes. No tenen cap projecte perquè els mallorquins no hagin de passar pena per l'aigua, per la terra, per l'energia que necessitem per viure el dia a dia i per desenvolupar la nostra activitat econòmica. Aquest famós equilibri entre protecció del medi ambient i activitat econòmica brilla per la seva absència. En general, a les Illes Balears, vostès no tenen un projecte on no ens sentim estranys a que nostra, on no haguem de passar pena per si les futures generacions podran viure millor o just igual que els seus pares, on no haguem de perdre els nervis per demanar hores als metges, per aconseguir places escòletes o escoles, per les carreteres col·lapsades. En definitiva, en dècades no hi ha hagut una planificació per Mallorca ni per les illes, perquè el que vivim, senyors meus, no estava programat i per això fa estona que anem arrossegant els morros per en terra. Si vol, senyor Galmés, anem pam a pam i xerrant punt per mà de temes que pensàvem que a hores d'ara estarien solucionats. Perquè si parlant de carreteres, el PI està a favor de fer aparcaments dissuasius a les entrades de les ciutats. El PI està a favor de fer rondes urbanes per treure els cotxes de les nostres places. El PI està a favor d'acabar el tram 1 de segon cinturó. El PI també està a favor d'eliminar el carril Busbao. I de tot això els ho hem proposat i els ho hem votat a favor, perquè la nostra oposició és constructiva i proactiva. Predicam i votam, sempre pensant en el bé dels mallorquins. De les grans mancances, senyor Galmés, no n'ha arreglat cap. Fa 20 anys que Sencelles, Petro i Inca esperen les seves rondes. No veiem nous aparcaments a les entrades de Palma. El tram 1 del segon cinturó encara no està començat i el carril Busbao encara és allà mateix. S'espavili, senyor Galmés, s'espavili, perquè si no bastava tot el que li ha dit, també és imprescindible que recuperin els doblers del conveni de carreteres, que en diferents governs, tant del PP com del PSOE, s'han deixat perdre més de 200 milions d'euros,
quant de projectes ja estarien acabats amb aquesta doberada? Per recuperar el conveni de carreteres, senyor Galmés, també tindrà el pi de vora. Per fer entendre al govern de l'Estat que som illes, que no tenim xarxes continentals de tren, que no tenim les grans carreteres i autopistes peninsulars i que sempre tot ens costa més. Han patit diferents governs de diferents colors. Pareix mentida que persones suposadament molt instruïdes siguin tan closques i es costi tant d'entendre que som illes i que allò que implica ser illes, econòmicament, socialment i en mobilitat. Mereixem aquest conveni i poder fer totes les infraestructures que els mallorquins necessiten. També hem d'anomenar l'ITB. El PI ha exigit en diverses ocasions que es reduïssin les esperes de mesos que han de sofrir els usuaris. De moment, no ens han convidat a parlar-ne. Per altra banda, no s'entén que la nova estació d'ITB de Calvià s'hagi endarrerit tant en la seva obertura. I el PI també li ha oferit en diverses ocasions que faci una nova estació d'ITB a Porreres, on podríem tenir part del solar de manera gratuïta i que si vostès hi haguessin mostrat interès, les tramitacions per obrir el polígon potser podrien haver estat més àgils. No sigui que perrut, senyor Galmés, la nova estació d'ITB a Porreres. Ben cert. Vol que parlem de turisme, senyor Galmés? Vol que parlem de turisme, senyor Galmés? Vostès el crit de llibertat ho varen prometre tot el sector turístic. Però, senyor Galmés, han fet els ous en terra. Vostès ho prometeren tot. Una llibertat absoluta a l'hora de fer negoci. Però resulta que ara s'ha de reformular tot. I diu que han de fer retallades en turisme. Però, diu, senyor president, fugir dels extrems. Perquè entre poc i massa la mesura passa. Entre uns que li diuen que acceleri i uns altres que volen aturar en sec, cerqui s'equilibri. No fos cosa que es passin de frenada i acabem estampats tots per una vorera. Nosaltres ja preveiem que s'havien d'eliminar les places i establiments obsolets. Nosaltres ja apostàvem per la qualitat del sector i no per la quantitat. Nosaltres ja demanàvem dinamisme en el sector turístic permetent l'intercanvi de places entre particulars. I sobretot, sempre hem reclamat que acabi en l'oferta il·legal d'una vegada per totes. El PI mai s'ha posat de perfil davant les activitats turístiques il·legals i esperam que vostès tampoc s'hi posin. Una economia dinàmica necessita institucions dinàmiques. Per desgràcia, el Consell no té fama de ser-ho. Tothom se queixa de les traves administratives i burocràtiques del Consell. En aquesta legislatura tenim l'oportunitat de solucionar-ho fent lleis i normes àgils i clares. Els mallorquins i mallorquines necessiten seguretat jurídica a l'hora de fer qualsevol tràmit en l'administració. No pot ser que per demanar qualsevol llicència hi hagin de passar 2 o 3 anys. I això en el Consell encara és més exagerat. Ara, al PI, hem fet costat el decret de simplificació administrativa, esperant que sigui una eina transitòria cap a una normativa més clara i més favorable per a la ciutadania. A la vegada que veiem positiu donar sortida d'edificacions fora d'ordenació i prescrites, que tanmateix hi són i que constitueixen un problema legal per als ajuntaments i per als propietaris. I com sempre, vull deixar ben clar que alabam i agraïm la feina dels funcionaris de la casa. Es tracta que nosaltres facem normes clares i efectives perquè ells les puguin aplicar per fer la bona feina que fan. Però, senyor Galmés, hi ha un tema que jo ahir no el vaig entendre bé. Vostè va dir que les llicències de construcció que s'havien donat en els darrers anys eren un atemptat. Vol dir que els ciutadans que emparat en la llei que construïen casa seva en rústic fan un atemptat i que, per tant, segons vostè, són terroristes ambientals. Perquè, o jo no l'entenc, o el Partit Popular
s'ha de fer mirar el tema d'urbanisme, perquè per una banda insulta a qui ho fa bé i per l'altra legalitza les cases i qui ho varen fer malament, què farà? Prohibirà edificar dins rústic, apujarà les dues corterades. No, va ser vostè que ho va dir, però. Abans parlàvem d'equilibri, però nosaltres no ho consideram un atemptat. Qui segueix la llei, qui fa les coses bé perquè els hi han deixat de fer, no fa un atemptat. És que nosaltres no considerem que sigui un atemptat. Abans parlàvem d'equilibri. En un territori insular, dels equilibris entre protecció de medi ambient i de les activitats econòmiques no només és important, sinó que també és imprescindible. Desgraciadament, no veiem aquesta voluntat d'equilibri en el Consell. Un conseller que no creu en el canvi climàtic ho desequilibra tot. Els recursos com l'aigua necessiten inversions en manteniment com les que tenen previstes per acabar les fuites d'aigua, però sobretot necessitem grans inversions perquè tots els municipis de Mallorca tinguin l'aigua que necessiten els seus veïnats, ja sigui una xarxa insular d'aigua o en l'ampliació de les desaladores si fos necessari. President, vostè vol dependre del petroli exterior o de l'energia produïda a Mallorca? Perquè vostè hi va criticar el govern anterior per haver autoritzat parcs fotovoltaics, però ara ho continuem fent. Senyor Galmet, s'ha d'aclarir. Està amb el petroli o està amb l'energia neta? No autoritzarà més parcs solars. Una altra qüestió és que en alguns casos es pugui discutir com i on han de ser els parcs solars. Per això és tan important que els ajuntaments hi tinguin veu i vot. En un exercici de responsabilitat, el PI va votar a favor que el Consell de Mallorca pagés 43 milions d'euros a Tirme per no pujar la taxa de defensa dels mallorquins. Però ens preocupa que cada any estiguem igual, perquè en 43 milions d'euros arribaríem en tren a Cap de Pere. I cada any no poden suportar galtades com aquesta. I li criticam des de la responsabilitat d'haver-li votat a favor. El reciclatge de residus no ha de ser vist des d'aquesta casa com una imposició, sinó com una oportunitat de recuperar matèries primeres i de treballar en una economia circular de caire mediambiental i social, que, més que ecològica, és simplement lògica. Els nostres padrins no deixaven que es perdés res, perquè tenien clar que no hi ha un tot que no s'acabi ni un poc que no basti. Des del PI ens congratulam dels èxits esportius dels clubs aquí en mallorquins per intervenir en esport, invertir en esport és invertir en valors, en salut i en una societat més cohesionada. És important fer costat als esportistes i federacions, als ajuntaments i a totes aquelles institucions que fomenten o col·laboren amb l'esport. I volem deixar clar que fer costat no només és fer una aportació econòmica. Cal donar prestigi als esports minoritaris i als esports tradicionals, com pugui ser el món del trot, que ha de tenir la dimensió i, sobretot, la visió estratègica que se mereix. En quant al món de la caça, és imprescindible que el Consell defensi i promocioni les arts tradicionals de caça, que reguli la caça convencional i que sigui garantia de bones pràctiques en l'activitat cinegètica. I parlant de la ciutadania, senyor Galmés, francament, pas pena que la nostra societat està perdent la seva essència i l'estan transformant en una societat franquícia. Un model on el comerç de proximitat i el producte local han quedat arraconats. Es veu perfectament el model de societat que s'ha imposat des de l'Estat, el model de les grans superfícies, el model de la producció a l'estranger. Els ha estat igual si quebraven la indústria o empreses artesanes. Els ha estat igual si tancaven petits i mitjans comerços, molts d'ells emblemàtics. I és que en aquest cas ens han duit el model de societat que volien, una societat en consum de quantitat i no de qualitat, un consum que cerca la baratura, no l'excel·lència, una societat que ja no viu ni consumeix d'acord amb els cicles naturals i circulars i culturals de la nostra terra, sinó una malentesa globalització
que desnaturalitza i que vostès, tant el PP Vox com el PSOE, no han volgut combatre per donar contra la uniformitat cultural, política i social que es vol imposar des de l'Estat i, si m'apuren, des d'Europa. Socialment, trobam uns desequilibris més grans que mai dins Mallorca. Molta gent se pensa que a la nostra illa tothom és ric, però la veritat és que hi ha més desigualtat que mai. La classe mitjana treballadora ha perdut tant de poder adquisitiu que molts no poden comprar una casa o pagar un lloguer. Ara s'imaginen com ho passen aquells que no tenen res. De la situació de desequilibri sempre en paguen les conseqüències els més dèbils, els més vulnerables. No podem baixar la guàrdia a la defensa dels menors, precisament perquè no es poden defensar, ni tenen cap culpa de la seva situació. Han de destinar fons que siguin necessaris perquè aquests infants puguin créixer i desenvolupar-se com a persones en ambients segurs. I els vull fer un prec. Per favor, no utilitzin els casos de menors com a arma política. Perquè darrere hi tenim personetes que valen molt. Coincidim amb vostès en que el SAIT, el Servei d'Atenció Integral a Domicili, és una bona manera d'atendre les necessitats de les persones majors a casa seva. Però això no basta. S'ha de continuar en la creació de noves places de residències i centres de dia. Deixi'm, en aquest punt, senyor Galmés, donar-li l'enhorabona per la compra de l'edifici de les Hermanites dels Pobres. Si jo fos el president, també ho hagués fet. Enhorabona. I l'encoratjaré a continuar les polítiques contra violència de gènere i les agressions sexuals i a millorar l'atenció d'aquestes víctimes, de les víctimes d'aquestes xacres socials. Tampoc podem fer anques enrere en polítiques d'igualtat o LGTBIQ+. Avui encara té temps de penjar la bandera en el balcó i posar-se a favor d'aquest col·lectiu. En els drets i en la dignitat de les persones, senyor Galmés, ni una passa enrere, ni una passa enrere. Perquè el Consell de Mallorca, senyor Galmés, si no ho sabia, el Consell de Mallorca està segrestat. Vostè, senyor Galmés, és un hostatge de vots. Vostès no fan una aposta ferma i decidida per la llengua o la cultura de Mallorca. Quan es tracta de fer costat associacions que fomenten el coneixement i l'ús de la nostra llengua i cultura, han hagut de fer reteades o s'han hagut de comptar amb el vot de l'oposició, amb els nostres també, per treure endavant les seves propostes, perquè el PI, senyor Galmés, fa una oposició constructiva. El PI, senyor president, critica allò que considera que es podria millorar, però sobretot el PI vota en conseqüència amb el que pensa, cosa que vostès en no poques ocasions no han votat. En qüestió de patrimoni, li hem demanat per activa i per passiva que convoqui subvencions potents, subvencions d'envergadura per l'excavació i restauració de jaciments arqueològics. S'ha de posar en valor el nostre patrimoni. I parlant de posar en valor el patrimoni, a on són el Pau de Costitx? Vostès pujaren el carro de la demagògia des darrers 20 anys, en què quan qualcú vol donar notorietat en cultura, ho fa a costa del Cap de Bou de Costitx. Per això varen presentar una moció aquí per retorn del Cap de Bous. I de moment què sabem? Res. Són molt d'anys de veure com a govern, darrere govern, del PP i del PSOE es reclamen quan són a l'oposició de Madrid i quan governen se n'olviden. La prioritat dels seus partits no és lluitar pels interessos de les regions on governen. La seva prioritat és acabar amb els adversaris, ja siguin blaus o vermells. I, una vegada més, amb els bous podem veure com els interessos de Mallorca passen a un segon terme. I què passa amb els molins? Que per vergonya dels mallorquins les institucions els han deixat caure a trossos. Des del PI sempre han proposat la seva restauració i que s'han d'oferir als particulars els recursos necessaris per recuperar-los i mantenir-los. I a part d'això, que han fet en la moció
del PI aprovada per unanimitat en aquesta cambra perquè el Consell lideri un projecte europeu per instal·lar aerogeneradors a una cinquantena de molins. Perquè pensa que hi ha 1.200 molins només en el Pla de Sant Jordi. Si arreglam 3 molins per any, que serà més del que s'ha fet fins ara, estaran 100 anys d'haver-ne restaurat 300, de 1.200, i només haurem arreglat una quarta part. Sense comptar que si hem d'esperar 100 anys, senyor Galmés, ja no ho veurem vostè ni jo, però és que ni tan sols els nostres fills. Per tant, hem parlat de molt de temes de gestió, però a més de la gestió ens preocupa seriosament la imatge que dona el Consell de Mallorca. Perquè s'han viscut aquí situacions surrealistes que hem de viure i veure cada dia en aquesta casa pel pacte amb PP i Vox. Hem assistit a l'anunci d'una suposada creació d'un recinte firal a la part forana, sense cap tipus de concurs, sense cap informe tècnic i passant per damunt de la consellera. Hem vist el vicepresident de Vox partir de la presentació dels actes del Dia de la Família perquè no va sortir la foto de vora el president. Hem vist com s'insulta o s'escarneix fills adoptius o fills predilectes de Mallorca, com don Francesc de Borja Moll, dins aquesta mateixa sala de plens, sense cap penalització per part del president. Hem vist insultar en diverses ocasions el Fons Mallorquí de Solidaritat. Hem assistit, tots els partits excepte Vox, a reunions de la xarxa AEPN, on participen entitats socials i solidàries, entre elles la Creu Roja, Càritas Diocesana o el Projecte Homo, i no entenem com un partit que diu estar lligat a valors cristians deixa plantades aquestes organitzacions que provenen de l'Església, però és que es deixa penjades a totes. Hem vist com en les institucions de les Illes Balears aquests dies oneja la bandera del col·lectiu LGTBIQ+, i aquí encara no l'hem vista. Li record, encara hi som atents. Hem hagut de sentir aquí mateix parlar de la Guerra Civil com a l'última cruzada de liberació nacional i que el president ho consenteixi a desprestigiar aquesta institució insular. Hem vist també defensar l'Acadèmia de Llengua Balear, això sí, ara és real, i anar contra la Universitat de les Illes Balears o l'Obra Cultural Balears, institucions que defensen la nostra llengua i la nostra cultura. I podria continuar, senyor Galmés. Tot això ens escarrufa i ens preocupa. Sovint, vostès ens diuen que el poble de Mallorca ens ha segut, a uns i als altres, al govern o a l'oposició. Però no és així, senyor Galmés. Vostès, presidents, gràcies a l'ultradreta de Vox. Vostès diuen que són al centre, però no és així, senyor president. Vostès són la dreta que, per tal de governar, consent a l'ultradreta tots els desbarats que li cap de dir i encara n'he deixats. El centre, senyor Galmés, el centre és el PI, que ha estat capaç de trobar consensos en totes les forces polítiques d'aquesta casa. Només en un any hem aconseguit treure endavant 8 mocions per unanimitat. No altre grup que ho hagi fet. Això és equilibri i això és el consens que a vostès els fa falta. Li faré una oferta, senyor Galmés. Li faré una oferta, senyor Galmés. Abandonin el pacte amb Vox, facis-en fora dels extremismes i pacten amb el PI, fora manies. Nosaltres li farem costat i l'ajudarem a trobar els consensos necessaris per dur endavant polítiques que ajudin a superar els problemes estructurals que vivim. Hi ha la sobrepoblació, hi ha la manca d'habitatge, hi ha la falta de recursos, entre molt d'altres. Nosaltres li oferim la serietat i el consens que valen les nostres mocions. Li oferim fugir la crispació, la confrontació. I sobretot, senyor Galmés, nosaltres no el farem empagair. L'ajudarem a trobar consensos per fer polítiques que posin els mallorquins al centre de la gestió del Consell i els ofereixi la garantia que la nostra terra continuarà en la nostra essència, els nostres costums i les oportunitats de prosperitats que han oferit sempre a Mallorca als seus fills i filles durant generacions. Estar en minoria, senyor Galmés, no és una deshonra. Jo hi vaig estar i va ser quan vaig guanyar el meu lideratge en el meu poble. Senyor Galmés, encara queden 3 anys de legislatura. Encara és a temps. Pensi la nostra oferta i, com deia el meu padrí, Déu ens guard d'un ja està fet.
Moltes gràcies.